Fet Cistella s'inicia demà i es desenvoluparà durant 3 setmanes. Aquesta campanya vol promocionar les festes de Nadal, el consum d'aliments de les Illes Balears en segell de qualitat. El jugador de bàsquet Rudy Fernández serà la imatge de la campanya, que emmarca 24 productes diferents de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Aquesta acció fomenta el consum d'aliments, vins i licors que incorporen el segell de qualitat, homologat a l'àmbit estatal i internacional, denominació d'origen, indicació geogràfica protegida i marca de garantia. És important que la gent que viu en aquesta comunitat autònoma sàpiguen i consumeixin productes de la terra. I tal volta, quan vàrem arribar aquí, ens vàreu dir que era una mica l'assignatura pendent. A la presentació de la campanya també s'ha xerrat sobre les paneres de Nadal i la inclusió d'aquests productes mallorquins. Les previsions són bones. Enguany hi haurà menys paneres de Nadal, però a les paneres de Nadal que hi haurà més productes balears. A dir, les paneres que se fan d'any en any, cada vegada hi ha hagut més inclusió de productes balears. Es tracta de la tercera acció que es du a terme en aplicació de l'acord de col·laboració signat a principis d'any amb el conegut jugador de bàsquet mallorquí, i des del govern asseguren que se l'ha triat a ell perquè es vol arribar a un públic jove per incentivar la nostra indústria alimentària i el comerç de proximitat.